Ja. Hola, bon dia. Vaig a explicar la fracció reductible. La fracció reductible és una altra fracció equivalent en la qual el denominador i el denominador no tenen divisors comuns i necessiten el mínim comú divisor comuns amb el menor exponent. Exemple: 72 partit entre 48. Els passos són els següents. Primer es troba el MCD de 72 i el 48. A descomponent. A 72 i 48. Quan ja ho tenim tot, agafem més Trobem els comuns, amb els que farem els divisors comuns amb l'exponent més petit, no? Que són que del 2 i el 2 a la quarta, el 2 al cub, i del 3 al quadrat i del 3 és 3. I per tant, els comuns amb l'exponent més petit. 2 i 3. i ens dona el màxim comú divisor que te dona 72 i 48. de 72 i 48 te dona 24. vale. El segon pas és dividim tant el numerador, que és 72, com el denominador, que és 48, per el màxim comú divisor, o MCD, que és 24. 72 partit per 48, dividit entre 24, 3. 48 dividit entre 24, 2. 3 i 2 és la fracció 3 i 2 no, 3 partit 2. 3 partit 2 és la fracció irreductible de 72 partit per 48.